Fíjate en la boca del Joker. Comencem? Molt bé, molt bon dia a tothom. La veritat que estic força emocionat. No m'esperava que, malgrat la pluja, la força de la gent de Barcelona s'hagi expressat un cop més. I sí, avui, de la mà de, com veieu, de desenes d'activistes de barri, acompanyat per amics i companys molt estimats com l'Ernest Hurtasun, que m'acompanya avui aquí, com l'Ada Colau, que està venint en camí ara mateix, vull anunciar-vos que he decidit fer el pas i presentar-me a les primàries de Barcelona en Comú per ser... Ho faig convençut que enmig d'aquesta mitjanit de la història en la que ens trobem, Barcelona pot ser un far d'esperança i que juntament amb altres ciutats i pobles de Catalunya, de l'Estat i del món pot esdevenir una referència d'avantguarda no només en la resistència contra la ultradreta, sinó també en la proposta en positiu d'una societat més justa i més habitable. En aquests últims anys, Jaume Collboni no ha estat a l'alçada dels anhels i de les necessitats de milers de barcelonins i barcelonines. Li ha mancat imaginació, ha sigut massa complaent amb els poderosos i poc valent a l'hora de respondre a les necessitats de la gent treballadora, del jovent precaritzat de la ciutat. I sobretot, em sembla que ha estat incapaç d'articular les majories polítiques necessàries per construir la ciutat amb els que tants barcelonins i barcelonines somien. És per això que avui, en aquest barri popular, en aquest barri obrer, vull adreçar-me als qui viuen amb la por de no poder pagar el lloguer, als qui treballen tot el dia i no arriben a final de mes, i als que volen quedar-se al seu barri i no poden. I ho faig per dir-los que aquesta ciutat és seva, encara que alguns la vulguin prendre per fer negoci amb ella i que la podem recuperar. I aquest és el meu compromís, encapçalar un projecte que impedeixi que ser veí o veïna de Barcelona esdevingui un privilegi a l'abast d'uns pocs. Per això vull presentar-me a aquestes primàries, perquè estic convençut que si ens organitzem, si fem comunitat, com estem fent avui aquí, si som forts i ens unim, podem reprendre el control sobre la nostra ciutat i sobre els nostres barris, posant l'economia al servei dels seus habitants, començant per la gent més humil. Seguint l'exemple del gran Pepe Mujica, també vull dir que la nostra intenció no és presentar-nos a eleccions per articular minories intenses, sinó per articular grans majories socials i populars amb força i amb capacitat per transformar la realitat. I per això em comprometo a escoltar a qui mai són escoltats i també a generar fortes aliances amb el món del treball, amb el món de la cultura, amb el món de la ciència, amb el món de la innovació i amb el món de les petites i mitjanes empreses. I sobretot, em comprometo amb tota la meva força a conformar un equip de treball
que es dediqui sense descans a assolir la màxima entesa i la màxima cooperació entre les esquerres d'aquesta ciutat. Perquè estic convençut que avui més que mai tenim l'obligació de treballar plegats, plegades, per generar fronts el més amplis possibles, no només per aturar l'onada reaccionària, com deia abans, sinó per impulsar transformació valentes que canviïn i que millorin la vida de la nostra gent. Sabem que això no serà fàcil. Sabem que això no serà fàcil perquè implica tocar privilegis, però si pensem que ho podem fer, i jo ho penso, és perquè també sabem que marxem sobre les espatlles de gegant. Perquè ens sentim hereus de les treballadores i els treballadors de la canadenca, que ja amb les seves vagues i amb la seva persistència van demostrar que era possible reduir la jornada laboral mantenint salaris i guanyant temps per viure i per estimar els seus. Perquè ens sentim també hereus dels Manolo Vital i de totes les veïnes que enmig del franquisme es van mobilitzar al voltant de les comissions obreres, del PSUC i d'altres forces llibertàries i d'esquerres per mostrar que sí, que era possible que el transport públic, l'aigua i la llum arribessin als barris populars de la ciutat. I també perquè encara avui tenim aquí, i els veig i m'acompanyen, companys i companyes com el Harun Cervo, com l'Aida Llaudaró, com la Viviana Ongou i tantes més que es mostren que és possible i necessari plantar cara a mesures cruels i inhumanes com els desnonaments que està duent a terme el Diona. I diguem-nos-ho clar, si enmig de la barbàrie més colpidora hi ha pobles, com el palestí, que continuen resistint i lluitant per una vida digna, com podríem nosaltres abaixar els braços i desertar de la nostra tasca? Ja fa uns anys vaig tenir l'honor de participar en una de les iniciatives més meravelloses que va mostrar que el que sembla impossible moltes vegades acaba arribant. I ho vaig fer al costat d'una dona que admiro i que estimo abans que fos la primera alcaldessa de classe popular d'aquesta ciutat, l'Ada Colau. Durant els seus mandats, i malgrat l'oposició aferrissada dels grans lobbies de la ciutat, a Barcelona es van municipalitzar escoles bressols, es va impulsar un dentista municipal, un servei de canguratge, una empresa d'energia pública, un parc d'habitatge públic i cooperatiu més robust i una ciutat més verda i respirable. Avui tenim l'obligació d'actualitzar aquella experiència que els que hem fet, que és el que hem fet i el que continuem fent des de l'Ajuntament de Barcelona, amb companyes molt valentes i solvents, com la Janet Sanz, com la Gemma Tarafa, com el Marc Serra, com la Carol Recio, el Pau González, la Jess González, la Lucía Martín, la Tania Pujol, la Julia López, la Jordi Garza. Aquí vull agrair profundament la feina que fan per mantenir l'ideari dels comuns i la pràctica dels comuns amb la dignitat amb la que ho fan. I ho farem reivindicant, efectivament, el nostre llegat, però també, com ha de ser, escoltant les noves demandes d'una societat que està canviant, i inspirant-nos també en l'exemple de ciutats com a Chicago, com a Ciutat de Mèxic, com a Seattle, o fins i tot com a Nova York, que desafiant el Trump i els seus oligarques ha escollit el seu primer alcalde musulmà, nascut a Àfrica, mostrant al món que tot està per fer i que tot és possible.
Aquest 2027, Barcelona i moltes altres ciutats i pobles de Catalunya, d'Euskal Herria, de Galícia, d'Andalusia, de Madrid, tindran un gran repte. Fer front a la ultradreta, construir alternatives populars al capitalisme desfermat que la fa possible i engegar una xarxa internacional de ciutats sense por, feministes, antiracistes i compromeses amb la justícia social i ambiental. Vull presentar-me a l'alcaldia de Barcelona per impulsar aquest projecte de la mà d'una ciutadania activa i mobilitzada en defensa del bé comú. Perquè estic convençut que només amb una participació ciutadana àmplia podrem assolir la força que necessitem per fer front als grans especuladors i per abaixar el preu de l'habitatge, per abaixar el preu de la cistella de la compra i per abaixar el preu del transport públic. I també, permeteu-me que ho digui, perquè només amb una gran participació ciutadana podria aconseguir allò al que modestament aspiro. Ser el primer alcalde de Barcelona d'origen migrant, orgullosament català, orgullosament latinoamericà, com us deia, poder ser el primer alcalde de Barcelona, d'origen migrant, orgullosament català, orgullosament llatinoamericà, republicà i un enamorat de sempre de la llengua, de la Montserrat Roig, de la Maria Mercè Marçal i del jove Lamine Yamal. Bé, i com a la famosa cançó de Chicho Sánchez Ferlosio, m'atreveixo a fer aquest pas perquè nosaltres continuem sent los gallos rojos que no se rinden. Los gallos rojos de la María Salvo y del Josep Fontana, los gallos rojos del Arcadio Oliveras, de la Llum Ventura, los gallos rojos de la Montse Milà, buenas noches, Milà. Per això, en aquest dia de pluja i a pocs metres de la Biblioteca Pública Gabriel García Márquez, que originalment havíem de celebrar aquest acte, d'aquesta biblioteca pública, ja dic, orgull, efectivament, del barri de Sant Martí, ens ho podem dir ben alt i ben clar. No ens ho regalaran, però és possible. Si ens organitzem, si no defallim en la lluita i si construïm comunitat sense por i sense perdre l'alegria. I sobretot, si ho fem amb la convicció que aquesta vegada sí, com diria Gabo, los pueblos que parecían condenados a 100 años de soledad van a tener otra oportunidad sobre la tierra. Bé, i ara, en nom de tots els companys i les companyes que m'acompanyen aquí, amb tots els activistes i les activistes de Barcelona en Comú, vull passar-li la paraula a una persona amb la que m'uneix una amistat des de fa molts anys, una amistat que té molt a veure amb un mestre en comú, l'Antoni Domènech, del que vam aprendre moltíssimes coses, i que avui està defensant...
Poden acabar de pagar. Tant està plovent, realment? Bueno, el que us deia, amb tots els sants, la darrera ciutat. Molt bon dia a tots i a totes, i fa molt bé que just acabi d'arribar a l'Ada, perquè en realitat jo anava a començar aquest discurs dient-vos i explicant-vos que aquest matí Ada Gerardo ha llegit un article que es deia Colau tenia razón. Se l'heu llegit alguns de vosaltres. Colau tenia razón. Vale? Era un article que fonamentalment explicava que tota aquella batalla que va liderar l'Ada i tots els companys i companyes de Barcelona en Comú l'Ajuntament pel PEUAT, per limitar les places turístiques a l'Ajuntament, i que recordeu totes les coses que van arribar a dir, com vam llançar aquell PEUAT, doncs avui hi ha un article dient segurament l'Ada Colau tenia raó. I jo vull començar aquesta intervenció dient que Barcelona necessita una candidatura forta i que doni continuïtat a la gran transformació urbana que va liderar i que va començar la nostra alcaldessa Ada Colau. En molts fronts, perquè realment els anys de govern de l'Ada van ser els anys on vam sembrar les bases del que havia de ser la construcció de la ciutat del segle XXI. Ho vam sembrar no només amb els grans debats sobre el turisme i amb el PEUAT que ara acabo de mencionar. Ho vam també fer amb tota la gran transformació en clau ambiental i ecològica urbana que es va fer en aquesta ciutat i que va situar Barcelona al capdavant de les polítiques públiques en matèria de transformació ecològica. Ahir despedíem al ple de l'Ajuntament en un acte molt emotiu a la nostra Janet Sanz, que va liderar també totes aquestes polítiques. Ho vam fer també, i ho va fer l'Ada també sent alcaldessa, amb les qüestions d'habitatge, dient que aquesta ciutat havia de ser una ciutat vivible per la seva gent i que aquesta emergència s'havia d'afrontar. I és veritat, companys i companyes, que necessitem, després dels anys de govern de Jaume Collboni, recuperar l'esperit de tornar a posar les necessitats bàsiques dels nostres ciutadans al centre de l'agenda política de la ciutat, i qui millor per fer-ho que Gerardo Pisarello com a candidat a... Gerardo, a més, benvolgut amic, crec que representa una manera de ser de Barcelona. El Gerardo és barceloní per elecció. I crec que això és molt important explicar-ho. Crec que Barcelona, i la Barcelona que representa el Gerardo Pisarello, és la Barcelona de la qual ens sentim orgullosos. Aquella Barcelona oberta, aquella Barcelona plural, aquella Barcelona que acull i aquella Barcelona que està oberta i orgullosa d'estar oberta al món i de liderar els grans debats globals també en matèria de defensa dels drets humans, com tan bé ho ha fet el Gerardo Pisarello al llarg d'aquests anys a través dels Congrés dels Diputats, i que jo li vull agrair tota la tasca que ha fet en aquesta matèria. Després, amics i amigues, efectivament, estic molt content d'estar aquí perquè el Gerardo i jo tenim una relació semifamiliar, si m'ho permet, semifamiliar. A part de ser amics de fa molts anys, tenim una relació semifamiliar, i jo també volia acabar la meva intervenció recordant una persona que en el Gerardo i a mi ens ha unit molt al llarg de la nostra vida, tant a nivell familiar com a nivell intel·lectual, com és el meu oncle, l'Antoni Domènech, que va morir l'any 2017,
que va ser una persona que va jugar un paper clau en la meva educació política i intel·lectual i que també va ser una persona que va jugar un paper fonamental i clau en l'educació política i intel·lectual. Jo el Gerardo en realitat el vaig arribar a conèixer bé en els assados que organitzava el meu oncle a casa seva, perquè també era una persona molt fan de la cultura argentina, també. I jo vull dir-te una cosa, Gerardo, que és que una de les coses per les quals, entre les moltes raons per les quals volia estar avui aquí donant-te suport, és perquè estic convençut que avui el Toni estaria aquí a primera fila donant-te tot el suport, tot l'escalf i tot el recolzament polític perquè traguem els millors resultats dels propers eleccions. Ànims i tot. I crec que ara em toca donar-li la paraula a la persona que tenia raó, l'alcaldessa. Molt bon dia. He arribat amb l'alarma per pluja, amb un taxi col·lapsat amb el trànsit. Em sap greu el retras, però realment em sap greu el retras perquè no podia arribar tard a una roda de premsa tan important per mi com és aquesta. El Gerardo Pisarello, què us puc dir? O sigui, és amic, és família, com deia ara l'Ernest, és una persona que Barcelona necessita, estic convençuda. O sigui, Barcelona ara mateix està amb una letàrgia, amb un alcalde que només busca fer-se fotos durant tot el dia però que no impulsa res. I necessitem recuperar precisament l'esperit del 2015. Necessitem recuperar l'impuls d'una ciutat que no es resigna, que davant de les dificultats es creix, una ciutat que està disposada a fer-ho tot perquè hi hagi fronts amplis d'esquerres, perquè no governi la dreta ni l'extrema dreta, ni a Barcelona, ni a Catalunya, ni a Espanya, ni enlloc, perquè necessitem una Barcelona contra la resignació, una Barcelona absolutament valenta que transformi el model de ciutat, i no només el model de ciutat, sinó que llenci un missatge d'esperança al món sencer. I Gerardo és aquesta persona. Gerardo és la persona que aquests anys ho ha estat a l'Ajuntament i de tota l'experiència, tot el coneixement tècnic necessari, però ha estat també a l'Estat, ha estat fent front als discursos d'odi de Vox i no s'ha rendit mai. És la persona que ha fet de pont amb Amèrica Llatina, amb Europa i amb el món sencer. És la persona que efectivament construeix aquests fronts amplis perquè l'odi no s'instal·li a casa nostra ni enlloc. I per això, sap, el Gerardo, que em tindrà al seu costat, estic infinitament agraïda que en temps tan difícils, en temps d'antipolítica, el Gerardo faci aquest pas endavant amb absoluta generositat. Insisteixo, no només amb competència tècnica, perquè a més tindrà tot el grup dels comuns al seu costat, evidentment, sinó que, a més de la competència tècnica que ella hem demostrat tenir governant en aquesta ciutat, amb tota la valentia, la generositat i l'alegria davant de la dificultat, dic, no ens resignem, anem a construir un món millor, malgrat l'alarma que està sonant ara mateix, que segueix sonant ara mateix, anem a construir un món millor, efectivament, i no ens anem a resignar. I, per tant, gràcies, Gerardo. No podia arribar tard avui, perquè no tinc prou paraules d'agraïment per aquest gest que estàs fent avui aquí. Moltíssimes gràcies. Molt bé, com us podeu imaginar, no tinc més que paraules d'agraïment per l'Ernest, per l'Ada, per tots els que avui sou aquí. Són presències que de veritat, sincerament, m'emocionen molt, malgrat la pluja. I també una cosa que em sembla que és un símptoma d'època, no? Primer, l'alarma. Vivim en temps d'alarma. Hi ha una alarma activada constantment, una alarma que anuncia les pitjors tempestes, les pitjors realitats, moltes de les quals poden dur-se a terme, com de saber. Però al costat de l'alarma creix el refugi.
Al costat de l'arma creix el refugi, creix el que ens protegeix i el que ens permet continuar units i unides. I això és molt important. I per això vull agrair molt a la gent de Cal i Sidret, d'aquesta fàbrica intergeneracional, perquè estem aquí, ja sabeu que pensàvem fer aquest acte davant d'una biblioteca pública inaugurada durant el nostre mandat, la Biblioteca Gabriel García Márquez, i per això he volgut acabar el meu discurs amb unes paraules de Gabo, però gràcies a la gent de Cal i Sidret doncs hem pogut també fer aquest acte en un equipament que també reflecteix el millor de Barcelona. Aquest equipament, pel que tinc entès, es va començar a construir durant la gestió de Trias i es va acabar amb importants canvis també durant la nostra generació i tenint al capdavant el que per mi és un dels millors arquitectes i urbanistes de Barcelona, que és en Josep Maria Montaner, que ens acompanya avui perquè I també per dir que aquest barri popular, aquest barri obrer, aquest districte obrer que és Sant Martí, també va ser el primer que va passar a la gestió cívica i comunitària tots els casals de barri. És a dir, que això que tenim avui aquí és un exemple del que hem de multiplicar i fer créixer. Perquè de vegades l'utopia no és un no lloc inexistent. Ja tenim utopies concretes als nostres barris, a les nostres realitats, conquerides pels veïns i veïnes, que el que hem de fer és intentar que creixin i que es multipliquin. De vegades, i a mi m'agrada molt aquest espai també, perquè aquests espais, aquests casals de barri, són un espai on es genera, com deia abans, el millor antídot contra les alarmes i el millor antídot contra la por, que és trobar-nos i trobar-nos en comú. Ballar en comú, escoltar música en comú, menjar en comú, que és una condició imprescindible per poder lluitar amb alegria en defensa dels nostres drets. I ara que estem arribant a les festes de Nadal, també pensava que moltes vegades arriben les festes de cap d'any i sempre estem demanant que ens portin allò, que ens portin allò altre. I està bé, però també potser és important demanar que no ens treguin coses que ja tenim i que ja estem construint. Les amistats, l'amor, els somnis, un plat calent, un sostre, que són coses per les que també hem d'estar agraïts i agraïdes i que ens haurien d'impulsar a lluitar perquè cap home, cap dona del món estiguin privats d'aquestes necessitats bàsiques. I per això, potser, i acabo amb aquestes paraules de Miquel Martí i Pol, Nadal és que tothom es digui a si mateix i en veu molt baixa el nom de cada cosa, mastegant els mots amb molta cura, per tal de percebre'n tot el sabor, tota la consistència. Potser reposar els ulls en els subjectes quotidians, per descobrir amb sorpresa que ni sabem com són de tants mirar-los. Potser és un sentiment, una tendresa que s'empara de tot. Potser un somriure inesperat en una cantonada. I potser és tot això i, a més, la força de reprendre el camí cada dia quan el misteri s'ha esvaït i tot sembla trist, llunyà i difícil. Perquè per guanyar Barcelona també necessitarem de la poesia, el mestre Martí i Pol avui amb nosaltres. Venga.